Que, per cert, hi ha una petita empresa catalana que ho ha patat els últims mesos. Mira, estàs fent que sí, Oriol, segurament sabràs de què estem parlant. Un joc que enganxa a molts futbolistes. Per exemple, Cucurella, Munir, o un que estarà en boca de tots, Griezmann. Sabeu quin és? Imagino o no? Oriol, quin és? Plax. El Plax. El Plax, diu Plax, en fluix. Plax, sí, sí. Doncs pels que no coneguin el Plax, és a Sitges, tenim a la Laura Sunyol, que ens descobrirà què enganxa tant d'aquest joc. Laura, bona tarda. Ha jugat ja el Plax? Bona tarda. Sí, sí, hi he jugat. M'ha anat força bé. Ara amb la pressió del directe no anirà tan bé, però us haig de dir que m'ha anat força bé. I què enganxa? Ben bé no t'ho sabria dir ara, que enganxa, ja t'ho asseguro, eh, Jordi? Bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per convidar-me. T'ho pregunto a tu, què enganxa tant del Plax? Bueno, jo crec que és una mica la competitivitat, no? És un joc que no entén d'edats, no entén de sexes, i al final el fet de que puguis jugar amb tothom, pues, el que el fa molt, molt atractiu. Heu creat amb el teu soci aquests dos jocs. Aquest seria com el futbolí, no? I aquest seria com un pitxampat, no? Vaig bé? Exacte, és com un minigolf de tota la vida. I per fer aquests dos jocs heu comptat amb un crowdfunding, no? Heu comptat amb diners que heu recaptat de les donacions de la gent, i aquest em sembla que teniu molts diners, però per aquest encara més, o sigui que la iniciativa tira. Exacte, vam començar amb aquest, que és el nostre primer joc, és un joc que hem dissenyat el meu soci i jo, que som amics tota la vida, i bueno, per aquest joc vam recaudar 14.000 euros, que és el que ens va permetre, pues, arrencar amb la fabricació amb uns materials de qualitat, i el segon joc, que és el minigolf, que és el que hem llançat aquest any, pues, vam aconseguir una xifra de 145.000 euros. Escolta, juguem, no perdem més el temps. Jo m'he picat molt amb el Jordi fa una estona i us ho volem ensenyar, això, aviam. Primer anem a jugar aquest, que és com un futbol. Jo m'he posat aquí la samarreta del Messi, eh? El Fornós estarà content aquí en aquesta posició, no sé si va aquí, però jo me l'he posat aquí. I la idea és que juguem amb les mans, llancem amb els dits la pilota, no? I quan un marca un gol, l'altre s'ha de treure una d'aquestes defenses fins que no queda cap, no? I llavors ha guanyat l'altra persona, no? A veure, comença tu, fes els honors. Prepara't, Jordi. Vale. Vale, ara tiro jo, no? Sí. Ara des d'aquí jo tiraria. Ai, no me'n sortia gaire bé. Vale, ara tiro jo. Vale. Gol. Perfecte, hem començat fatal, eh? I ara ja si treco d'aquí i en trec aquest, que no sé per què el necessito de moment. Vaig intentar fer carambola, abans l'he feta, dubto que em surti. Don't fake, que m'ha ficat algun gol, que déu-n'hi-do. Sembla que ha jugat tota la vida. Vale. Me l'he marcat en pròpia, imagina't. Imagina't. Ara jo me n'haig de treure, no? Exacte. Cada cop et vas traient un jugador com si fos com uns escacs, com si diguéssim, i estratègicament has d'anar pensant quin és el que t'ajudarà més a que no et marquin gol. I estratègicament vas avançant en la partida, cada vegada és més fàcil marcar gol. I ara imagineu, no?, que a mi m'ha anat estupendament. I anem a ficar-ho una mica favorable. Perfecte. El Messi ho guardem sempre. El Messi. Oh, per favor, i ara tiro jo. I així, tu. Avanci, eh? Avanci, he fet una partida i ha anat força empatat. Aviam, buf. Ara gol, llàstima. Bueno, anem a l'altre. Amb l'altre, bueno, a l'altre la primera l'he encertat a la primera i després ja no tant. És el pitxampat. Aquestes peces vermelles serien els obstacles i hi ha moltes peces perquè cadascú es pugui fer el seu recorregut? Correcte, és concepte escalèstric. Tu pots partir de diferents peces i com podeu veure es van encaixant com si fos un escalèstric i tu pots fer totes les combinacions que vulguis. Hem comptat fins a 100 tipus de combinacions diferents en cada joc. I per què creus que té tant d'èxit? Bueno, en aquest joc és diferent del futbol, implica una mica més de creativitat, el fet de que et piques amb un circuit, no? Com estàvem ara practicant, pues, en un moment et surt la primera i en un altre moment tardes 7 tocs, llavors això fa que tinguis el repte d'intentar-ho fer cada cop millor. I llavors tindríem aquí la graella, eh? Igual que el pitxampat. Correcte, tenim aquí un marcador, és de pissarra blanca que tu pots borrar, i ara estàvem fent una partida, de moment va guanyant la Laura, però veurem com acaba. I quants circuits pots muntar? Doncs nosaltres hem calculat que uns 100, però bueno, el divertit del joc és que no cal només comptar amb les peces del joc. Tu pots, per exemple, agafar un got de casa teva i ficar-lo aquí com un obstacle. O sigui, entren molts conceptes diferents que en el de futbol no tenim. I això a través d'internet s'està fent gran, està arribant a moltíssima gent, no em deies, a molts països? Sí, correcte. En el cas del minigolf, del Pitch and Plax, vam vendre a tot el món. I bueno... En el camp de futbol també es pot comprar per tota Europa i principalment a Espanya. Molt bé, doncs va, vaig a intentar-ho, eh? Anem a acabar. Abans ho he fet a la primera o amb 8 tocs? És que no hi ha una altra.
Ai, quasi! Gairebé, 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 Laura Sunyol, un altre dia. Moltes gràcies per la connexió.